com esteu? Benvinguts a la tertúlia. Avui a Olot Televisió, el Des d'aquí, disposats a comentar l'actualitat amb en Josep Maria Ginebreda. Què tal, Josep Maria? Com estàs? Molt bé, bon dia. Avui és la tertúlia dels tres tenors, com m'agrada anomenar-ho a mi, amb en Pep Planelles. Què tal, Pep? Hola, bon dia. Benvingut. Bon dia. I amb en Daniel Tarradellas. Daniel, què tal, com estàs? Bé, esperem no desafinar el tenor. A aquesta hora del matí... Escolta'm, Dani, m'ha costat molt parlar amb tu últimament. No m'estranya. Ho has provat pel mòbil? Sí, esclar. No m'estranya. Hi ha un problema gros aquí a la comarca de dèficit de cobertura de la telefonia mòbil, que ens ho hem de fer mirar de debò, perquè no pot ser que el temps que estem en una comarca avançada com la nostra, que hi ha tanta activitat social i tants turistes i tot això, vegis que la gent està buscant un punt de cobertura com si fóssim a l'Àfrica per trobar cobertura suficient. O, per exemple, vas a pagar en un puesto, volen cobrar amb targeta i et diuen que no hi ha prou cobertura. Això és preocupant. En part és perquè les noves tecnologies van avançant en cada moment. En bona part és que estem en una comarca que a nivell d'infraestructures, carreteres, electricitat, gas, etcètera, etcètera, tenim unes dificultats, tenim unes muntanyes molt maques, però que al mateix temps fan racons, i aquests racons hi viu gent, o hi ha activitat, i no hi ha prou cobertura. Per altra banda, si hi ha un sector allò voraç, bèstia, a nivell econòmic, per menjar-se uns operadors amb els altres, etcètera, etcètera, és el sector de les telecomunicacions. Ara, abans de venir, mirava el TV3 i feien un anunci que t'estan oferint per 15 euros l'oro i el moro. Això poder a Barcelona, poder és rentable, però aquí segurament no ho és. I llavors hi ha operadores que es llencen a tot i resulta que sectors com el nostre s'hauria d'arreglar. No tens la sensació, no teniu la sensació que des del famós sabotatge de l'estiu, recordem que a l'estiu hi va haver el sabotatge a les antenes de Sant Miquel del Mont, a la vall de Bianya, i que després es van replicar en altres punts de les comarques gironines. Teniu com la sensació de que des de llavors la telefonia no ha tornat a anar com segurament anava a principis d'any? Ho dic perquè, per exemple, al centre de la ciutat d'Olot és absolutament impresentable que no tinguem cobertura. Nosaltres mateixos, a vegades, per fer connexions via 4G, tenim greus problemes perquè ens donis resposta quan fa tan sols un any, diguem-ne que no anava sobrat, però anaves bé. Llavors també es produeixen coses molt curioses, no? En determinades companyies, per exemple, al centre d'Olot, tens 3G, però te'n vas a Castellfollit i tens 5G a màxima cobertura, no? Que, escolta, que està molt bé que la gent de Castellfollit tingui un 5G, però em refereixo que no acabo d'entendre aquesta planificació. La comarca, més o menys, pel que m'he informat, hi ha una dotzena de torres. Torres vol dir allò, aquelles columnes que abans les posava el Centre de Telecomunicacions i Tècniques d'Informació de la Generalitat, el CTTI, i que llavors les operadores lloguen aquests espais per posar-hi les seves antenes. Sembla ser que en el temps enrere es va fer un mapa de zones fosques i de zones per intentar cobrir tot el territori. El problema quin és? Un, el que deies tu, que hi ha hagut alguns sabotatges, no només aquest, hi ha hagut robatoris de cable, i en alguns casos, fins i tot a Sant Feliu de Pallerols, hi va haver robatori de bateries. Esclar, si els operadors que hi ha allà al cap d'un temps, perquè es fusionen amb el que sigui, i ara resulta que no cal que hi hagi dues antenes, en queda només una, o no els interessa per el que sigui, i els ajuntaments no en fan manteniment, et pots trobar de cop i volta sense cobertura. Per tant, jo crec que ha arribat un moment que davant de la necessitat que tots tenim de tenir cobertura, només faltaria en una comarca com la nostra, poder cal que les administracions públiques
i en aquest cas jo crec que el Consell d'Alcaldes de la comarca podria ser un bon instrument, que facin reunions amb els tècnics, a lo millor a la comarca faria falta tenir un tècnic o una empresa que faci aquest servei, perquè això no pot durar així. Perquè n'hem sabut, aquí a la comarca de la Garrotxa, va haver un temps que el desplegament de la fibra òptica va ser molt ràpid i que la cobertura també, fins i tot han sigut capaços, vàrem ser dos pioners, de crear una empresa pròpia, un producte propi, que és Xartic, que tenia el consens de les administracions, i hi havia aquell valor afegit de gent de proximitat, o hi ha aquest valor afegit de gent de proximitat que saps que en un moment determinat, quan truquis que hi ha una avaria, hi ha una persona de veritat, que t'atén, posa el cap en Joan. No, perquè pots anar a Sant Joan les Fonts i trucar a la porta. Sí, certament. El problema, de totes maneres, hi ha una anècdota divertida que la recordo, que a vegades l'he fet servir, perquè no sé si tu eres alcalde de les Preses o no. Jo vaig intervenir per feina amb el centre de teletreball que es va inaugurar l'any 2004. I recordo, no sé si llavors eres alcalde, no recordo això, i recordo que va venir a inaugurar-ho en Montilla, que llavors era ministre d'Indústria. El títol era Indústria, Turisme i Tecnologia. I recordo que va parlar de la fibra òptica, va parlar de la tecnologia de cable, va fer un discurs que és, a més, molt adequat pel centre de teletreball que s'estava inaugurant i tal. I recordo que un assistent a l'acte d'Olot, un empresari que era enginyer de telecomunicacions, li va dir, escolti, senyor Montilla, a més es feia tard i tothom volia anar a dinar, el discurs li ha quedat molt bé, però si té que trucar a la senyora per dir-li que arriba tard a Barcelona, no ho faci perquè no hi ha cobertura en tota la zona. Vol dir que l'any 2004 ja hi havia un problema que s'estava intentant de solucionar. Han passat 20 anys i estem igual, perquè això que dius, això que dius que al centre d'Olot no hi ha cobertura, és que hi ha llocs del centre d'Olot que no, el que deies tu, Daniel, vols pagar i resulta que no. És una cosa increïble que en 20 anys, que jo recordo aquesta data perquè es va inaugurar aquest centre, i no s'hagi fet res. És una cosa que no ho puc entendre. M'agradaria recordar, ho dic perquè segurament ara, si ens estan veient des de les Planes d'Hostoles o des de Sant Feliu, diran, això per vosaltres pot ser nou, però per nosaltres és un mal endèmic, perquè quantes vegades no hem sentit a queixar-se els alcaldes de torn de la Vall d'Hostoles dels problemes que tenien en aquesta zona cada vegada que queien quatre gotes, i quan no les queien segurament. També, per cert, tenim el 682-900-600. Si la tecnologia funciona, us podeu posar en contacte amb nosaltres i ens podeu dir què en penseu. Josep Maria, tu vas ben servit o no? Sí, força sí, però és veritat que hi ha hagut etapes i zones que costa de tenir bona cobertura, però el que deia en Daniel és veritat que nosaltres tenim aquestes muntanyes que són molt vaques des d'un punt de vista paisatgístic, però això posa dificultats per poder arribar en condicions a tot arreu. Si fiques antenes molt altes, interfereixen perquè tenen una zona de cobertura molt alta. La zona de Vic està igual, i no hi ha tantes muntanyes, vull dir, jo no crec que sigui culpa. I si vols ficar moltes antenes, hi ha molta gent que reacciona que se li posi l'antena a prop de casa seva. Això sí. I a més, com que això va, diguem-ne, monopolitzant-ho, a vegades hi ha menys companyies i més potents, fan una mica com els bancs, però quan has de ficar més antenes, doncs es van tancant. És a dir, que d'alguna manera, per optimitzar recursos, és a dir, que això que dius és impensable, doncs no tenir una bona cobertura. Home, més impensable és no poder tenir un caixer automàtic. Vull dir que hi ha moltes poblacions que tanquen l'única oficina bancària que hi ha i que la gent, per treure diners, sobretot la gent gran, que encara els ha de pagar amb diner, doncs han de venir aquí a Olot. És a dir, que això és... I que l'administració, doncs, que tant que ha ajudat el banc, tant que l'hem ajudat, diguem-ne, tots plegats, doncs no siguin capaços d'obligar a tenir uns mínims de servei.
Mira, ara va molt bé que comentis això, perquè de fet avui un dels nostres temes de capçalera, avui i de fet també ho va ser precisament ahir, és que Castellfollit ha perdut l'única farmàcia que tenia. Castellfollit s'ha quedat sense farmàcia. És un fet temporal, l'Ajuntament diu que ja ha mogut fils per trobar una solució, es parla d'una possible farmàcia ambulant, però en qualsevol cas la notícia denota que els pobles petits estan quedant sense serveis bàsics i sense botigues. Per exemple, escoltem a Miquel Reverter, justificava d'aquesta manera. Ja ens hem posat en contacte amb el Departament de Salut i amb el Departament d'Ordenació Farmacèutica, doncs, per poder, diguéssim, buscar una solució. La solució, diguéssim, més o provisional, diguéssim, perquè recordem que és un tancament temporal, un tancament que, diguéssim, pot estar tancat entre un mes i dos anys. Miquel Reverter, l'alcalde de Castellfollit, dient que estan intentant trobar una solució, però és important que un poble que té un tant per cent de gent doncs, especialment gran tingui un servei bàsic com és una farmàcia. Els avis no estaven massa contents, els veiem. Jo ho trobo molt a faltar, però no tinc necessitat perquè tinc una filla que és farmacèutica. Però jo comprenc que aquí a Castellfollit fa falta una farmàcia. No podem anar al lloc perquè no tenim cotxe. No podem portar cotxe. S'han de fiar a la filla. Sí, a la filla i els fills d'ell ens porten. Perquè a mi principalment no he tingut mai carnet, ja s'ho pot imaginar. Malament rai, perquè o Sant Joan o Montagut. Però segur a Sant Joan, perquè a Montagut a vegades quan he ensenyat tampoc hi ha res. Vull dir que prenc 17 pastilles cada dia. 17 pastilles cada dia i no té farmàcia. Què passa als pobles petits? Bueno, això de les farmàcies, jo penso, també ha canviat moltíssim. Jo recordo abans hi havia pocs medicaments, anaves a la farmàcia i normalment el que podies demanar ho tenien sempre. I ara quan vaig a la farmàcia, segons si demanes una cosa que surti de l'ABC, del que pot demanar la gent, sempre et diuen vine demà, perquè ho demanen al magatzem. Hi ha un magatzem central i llavors el que els hi demanes t'ho porten l'endemà. Vull dir que aquesta immediatesa de la farmàcia d'abans també ha desaparegut una mica. Jo el que passa és que, esclar, hi ha una cosa és una urgència, que puguis un moment determinat necessitar anar a la farmàcia a buscar-lo, però el que és la medicació normal, bueno, la medicació quan la vas a buscar normalment te'n donen per els que prenem medicaments, però almenys ja pautats, normalment et donen medicació per un mes, vull dir, jo trobaria més a faltar un poble com Castellfollit un caixer que una farmàcia, poder. Tot i que reconec que si munten aquesta història de la formació a la de guàrdia per una urgència, per una persona que... Però si no, tampoc solucionaran res perquè amb una formació a la de guàrdia iràs a buscar i no ho tindran, t'hauran de portar l'endemà, vull dir, és un tema complicat aquest. A la Vall d'en Bas també han tancat moltes botigues, no?, al llarg d'aquests últims anys. Sí, sí, el que passa és que això hem de ser una mica d'autocrítica, també. Tothom ens lamentem quan tanca la farmàcia, quan tanca la carnisseria, quan tanca algun establiment d'aquests, però... Vaig llavors, al súper. La majoritàriament, doncs, la gent va al supermercat i va comprar quatre coses que s'han descuidat. I poder la farmàcia que s'ha fugit, molta gent que va sovint a Olot, doncs, el medicament, l'engròs, doncs, el compra, doncs, a Olot i anava a buscar la capsa d'aspirina. És a dir, que hem de buscar que el servei que ens donin aquests petits establiments que tenen, que a més de una fundació comercial, compleixen una funció social molt important, es puguin guanyar bé la vida. I, esclar, tots hi podem ajudar anant a comprar en aquests llocs. Que a vegades és qüestió que està comprovat que el supermercat, doncs, que teòricament és més barat, doncs, com que està tot tan ben posat i està ficat des del punt de vista de màrqueting perquè compris més del que necessites i una part, doncs, se'n va a les escombraries, per tant, comprar, si un sap fer la llista ben feta i compra només el que necessita, doncs, no és fins i tot ni més car. Un exemple ha estat la plaça Mercat d'Olot. La plaça Mercat d'Olot, doncs, que diries, home, això és molt més car i tot això, doncs bé, si la gent compra només el que necessita i tot això, doncs té un èxit espectacular. És a dir, que és molt important aquesta autocrítica. Ens va passar amb el tren. Tothom va fer manifestacions i van fer, doncs, caminades cap a Girona, doncs, la nit a peu, perquè havien tret el tren, però quan funcionava, com que era al principi dels 600, tothom que va poder de seguida va deixar de fer servir el transport públic i va anar en transport privat. Llavors, a vegades ens lamentem de coses
de les quals haguem contribuït d'una manera, diguem-ne... Ara m'has donat un bon titular, eh? El tren d'Olot va desaparèixer per culpa dels 600. Està bé, aquest titular. En part sí. En part sí, no? Daniel, com ho veus? No, que allò que vèiem... que vèiem estrany, l'Espanya rural, la Catalunya engrunada, a la pràctica es tradueix en això. De totes maneres, hi ha productes que la proximitat és indispensable. La farmàcia jo crec que n'és una. Si ens traguessin el dispensari ja... No, això sí ja que seria, no. Sí. Bueno, sí, però si tu vas al metge i et recepta unes pastilles, el lògic és que les vagis a comprar. I a més, amb una població que ja som una mica grans, els que vivim amb alguns d'aquests pobles, ja són d'aquestes cròniques, diríem, que cada mes has d'anar renovant el cistell de les... perquè ja és un cistell, de les pastilles. Igual que el caixers automàtics, són serveis bàsics, com la telefonia nova, mòbil. Uns anys enrere preocupaven poc a les administracions perquè afectava poc els ciutadans. Ara no, ara cada vegada és més indispensable i fa bé l'alcalde de Castellfollit de preocupar-se'n i seria bo que l'administració hi donés resposta. Tothom diu que vol ajudar el món rural, el món d'aquesta Catalunya engrunada, però a l'hora de la veritat sorgeixen problemes com aquest. Per tant, i estic totalment d'acord amb tu, Josep Maria, la millor manera de fer que les botigues segueixin funcionant és dues coses, que la gent que hi anava hi segueixi anant, i l'altra, que les botigues també es vagin especialitzant en una cosa que és molt bona de cara al client, al consumidor, que són productes de proximitat, que ells mateixos autovalorin. Aviam, tots coneixem carnisseries, coneixem verdoleries, etc etc, que hi poses el mal foc, que allò que compres és d'alta qualitat i fins i tot venen gent de fora, gent d'Olot, a comprar en botigues de la comarca. Però fem-nos en el càrrec tots plegats, de que si jo vaig a comprar segons què, a on, ajudo a la gent del meu territori. El que passa és que segurament el que ha sorprès més d'aquesta notícia és que sigui una farmàcia, no? És a dir, potser estem més acostumats a veure que tanqui una carnisseria o que tanqui una peixateria, però, per exemple, una farmàcia que a priori la població té una mica en l'imaginari col·lectiu i allò de que el farmacèutic és algú que, si té una farmàcia en un lloc, es guanya molt bé la vida. Això després, si ho extrapolem un dia, convidarem aquí un farmacèutic de poble perquè ens expliqui si això realment és així o no és així, perquè em sembla que amb les circumstàncies actuals els farmacèutics també les passen magres, sobretot en llocs com pot ser Castellfollit o pobles, home, o pobles home, més petits. Home, la venta, Josep Maria, ho ha dit molt bé, això és així, vull dir, la venda és bàsica, llavors hi ha molta gent de Castellfollit que segurament deu anar a comprar a la farmàcia Olot, o efectivament els grans centres, els supermercats, venen, igual el mateix ha passat amb els quioscos, amb les revistes, clar, els supermercats ara venen de tot, llavors és molt possible que aquest sigui el motiu, perquè inclús a dins Olot hi ha molta gent que quan necessita una medicina que li han prescrit una mica especial, sap que segons quina farmàcia d'Olot serà més fàcil que ho trobi, que si no amb una de més petita. Vull dir, és que això és un problema, realment és un problema que està passant amb quioscos, amb farmàcies, amb petits establiments. I és molt important l'aparcament de les farmàcies, perquè hi ha molta gent que està empiocat, que li recepten d'això, doncs que busca una farmàcia que pugui aparcar el cotxe, i aquest és un exemple clar de les preses. Hi ha molta gent d'Olot que va a la farmàcia de les preses, que té un molt bon aparcament i que té un molt bon servei. I que només encara que sigui amb la bufanda, més sortir una mica del nas, pot entrar allà i ja es pot sortir amb el medicament i cap a casa. Altre cop, doncs, allà, amb la calefacció.
Bé, avui també hem de parlar de patrimoni perquè Besalú s'ha malmès a través d'unes pintades arrel del conflicte entre Israel i Palestina. S'ha malmès una de les zones més apreciades del seu casc històric. De fet, ho podeu llegir avui també al Garrotxa Digital. L'Ajuntament està condemnant públicament aquests dies a través dels nostres mitjans aquestes pintades que s'han fet precisament a la zona del Micbé, a la zona del Mesusà i també de la sinagoga. L'alcalde de Besalú, Lluís Guinó, entén que més enllà de les polèmiques que pugui comportar aquest conflicte, hi ha un patrimoni que no es pot malmetre. Deixant de banda tot això, que tot això és molt opinable i tothom pot posicionar-se, el cert és que hi ha hagut unes afectacions al patrimoni històric de la vila, que el Codi Penal penalitza, i el que demanem és que deixin ja d'utilitzar el patrimoni històric per fer pintades, per fer bretolades i per fer actes vandàlics. Hi ha moltíssimes maneres d'expressar-se, de manifestar-se, de protestar. És difícil controlar que la població sigui cívica i sempre, malauradament, aquests racons, diguem-ne, més emblemàtics són els que paguen més els plats trencats, perquè, esclar, evidentment, això tindrà un cost econòmic important, no?, refer tot això. Jo crec que en aquest cas, que estic d'acord amb el que diu l'alcalde de Besalú, en aquest cas no és una simple bretolada. Ho heu intencionat. Em dóna la impressió que haver-se fet ara, en aquest moment que hi ha un conflicte polític tan important, que a alguns els hi fa una angoixa enorme aquesta situació, ho expressen malament d'aquesta manera. Jo celebro que, per exemple, aquest dia a Olot es fes una manifestació dels que són partidaris del poble palestí i que és una manera democràtica d'expressar aquesta opinió, perquè és bo que l'opinió pública se n'enteri per les dues parts, cosa que ja és difícil en conflictes d'aquesta mena, perquè els interessos són brutals, però en cap cas fem malbé el patrimoni públic, perquè aquest patrimoni no és dels jueus. Ho varen fer els jueus, però és nostre, és igual que si algú, allò si vés una guerra de Grècia contra no sé qui, vingués a Empúries a fer malbé Empúries o a l'aqueducte de Tarragona. Són patrimoni de la humanitat, a més, molts d'ells, i per tant és deplorable que hi hagi gent que ho expressi d'aquesta manera, havent-hi altres oportunitats. Qui pengi una pancarta? Em sembla molt bé. Però fer un malbé el patrimoni no, perquè és nostre. El problema, efectivament, és un problema de també, deixant a part aquest cas concret de Besalú, que efectivament té una implicació política, però quan hi ha coses que es malmeten, a mi, per exemple, em sap molt de greu veure com surt la gent de la Fageda amb una pedra, ha agafat un tros de pedra volcànica i se l'emporta a casa perquè, bueno, aquesta pedra la trobarem a faltar a la Fageda, no? Clar, jo, tot això forma part. Vaig llegir fa dies que una turista, sembla que era suïssa, va escriure en el Coliseu de Roma, va posar les seves inicials i les del nòvio, i, bueno, esclar, un guia la va veure, la van detenir. Clar, si tu llavors, tal com dius tu, hi ha un codi penal, o ho ha dit l'alcalde de Besalú, bueno, s'ha de poder aplicar, perquè aquesta noia, per exemple, estava... el codi italià li poden posar fins a 15.000 euros de multa. Esclar, si tu realment, a l'hora de protegir el patrimoni, a part que puguis tenir càmeres, que puguis controlar i puguis vigilar, si n'agafes algun d'aquests i que fa una bretolada i realment li poses un càstig, esclar, estem en un país que veus accidents de trànsit amb gent que van conduint drogats, beguts, que et maten amb una persona posant-se en contradirecció i la porten davant del jutge i la deixen en llibertat amb càrrecs, i veus que és difícil aplicar la llei, no? Llavors vol dir que la gent no té la sensació de perquè facis una bretolada amb una cosa pública et pugui passar massa res, no? Llavors, bueno, gent jove que van amb aquests actes... Jo tinc entès que el Parc Güell, per exemple, bueno, va arribar un moment que van tenir que ordenar-ho perquè hi havia gent que s'emportava trossos del banc de record, i clar,
Això, si no hi poses un ordre, és molt difícil de controlar. Bé, jo crec que estic d'acord amb en Daniel que lo de Besalú té una connotació doncs, política doncs, arran de la guerra ara doncs, entre Palestina i Israel, però una mica el problema també és això que hem normalitzat aquestes bestieses doncs, de tots els vagons de metro pintats i totes les estacions. Això és un lloc que, quan això es normalitza i ho assumim com un mal, doncs mira, mal menor, anem malament, perquè això doncs, llavors va increixendo i arriba un moment que si no es talla, es digui el codi. Amb això, si la legislació que hi ha no és prou dura, s'ha de fer més dura i simplement doncs, això doncs, ha de ser una excepció, molt excepció, que es pugui controlar. Si es va generalitzant, això s'escapa de les mans. I quan s'hi vol ficar remei, a vegades doncs, és massa tard. El que passa és que potser també ens hauríem de fer mirar, no?, aquesta obsessió per deixar el nostre nom, no sé, al Coliseu. Bueno, aquests és ponts famosos... És que tu vas famosos... a llocs emblemàtics, a París mateix. Però aquests... Sí, allò del Can Daus, va haver de plegar perquè s'ensorrava el pont. Hi ha un pont, per exemple, a Florència, que està planíssim, penso que en diuen el pont dels enamorats, que està planíssim de cantar, que em sembla, bueno, cadascú que faci el que vulgui, no? Però al final vol menys un patrimoni, també. Aviam, a part de la connotació política que jo em sembla que pot tenir fons, això, aquí a la comarca, entre altres puestos, lo fotut és això, no només la impunitat, sinó el pensament per part d'alguna gent que poden anar a la fageda i poden llençar-hi qualsevol cosa, a part d'emportar-se alguna pedra, que poden pintar allò de que jo he estat aquí, o Maria t'estimo, o el que sigui amb una paret particular d'una casa. Les bretolades s'han tolerat massa i en alguns llocs històrics fan mal, perquè o sigui, quan pinten amb una carretera dius, mira, sap greu, és un breto, però si estàs fent malbé part del patrimoni com és aquest, en aquest cas, Besalú, que podríem haver-ho fet, no ho han fet al pont, ho han anat a fer a la sinagoga, sí. Perquè es pensava en poder fer mal amb els jueus, doncs no, el que ens fan mal és a nosaltres. És més, aquest tipus de pronunciaments fan més mal a la causa que tu dius atacar, que no pas, o sigui, surten més perjudicats, en aquest cas, els denunciants que els denunciats. Déu-n'hi-do, així és com tenim les coses a la comarca. Més enllà de casa nostra, ahir vèiem a Pere Aragonès com anava a Madrid a defensar el referèndum i, de fet, no es va quedar curt perquè va anar allà, va fer el seu speech, va acabar i va marxar. I a més els hi va dir coses com les que ara veurem. Escoltem a Pere Aragonès. Si els importés Catalunya, ens convocarien per resoldre el mal servei dels trens de Rodalies, conseqüència de dècades de falta d'inversió pública, un mal servei que pateixen tots els usuaris. Votin a qui votin, parlin la llengua que parlin. Pere Aragonès acaba el discurs, se'n va i després queden tota la resta de presidents autonòmics per poder-hi dir la seva. Això és com quan estàs en un sopar, algú s'aixeca de la taula i se'n va i després tots el critiquen, no? En certa manera. Ja sabia que anava... Sí. Anem a sentir la senyora Díaz Ayuso, la presidenta de la Comunitat de Madrid. Sánchez subasta a España y las instituciones a cambio de unos meses o unos años más de poltrona. Quiere que España pida perdón a cambio de su investidura. Por eso, Sánchez necesita silencio, negociar a escondidas, sin debate público, sin preguntas de periodistas, sin protestas en las calles, sin opiniones críticas en los medios de comunicación y mucho menos en las filas socialistas.
Ja sabem que la senyora Díaz Ayuso té com una mena d'obsessió amb l'altí San Pedro Sánchez des de ja fa molt de temps. Deia, Josep Maria. Bueno, de fet, l'obsessió la té Miguel Ángel Rodríguez, perquè ella funciona amb intel·ligència artificial. Ella cada dia, al matí, doncs, ha de connectar el PIN perquè doncs, li passin doncs, aquests escrits, que no en fa mai d'espontani, sinó que ho porta escrit. Ella té millor cobertura. Que li passa a Miguel Ángel Rodríguez, és a dir, que la noia és populista i que funciona doncs, a través d'un... doncs, d'un bon assessor doncs, de temes doncs, d'aquests polèmics i de temes doncs, que poden fer mal, tot i que afortunadament crec que cada vegada en fan menys, perquè si mirem doncs, el cas de l'Arrimadas, que va guanyar les eleccions al Parlament de Catalunya no fa gaire temps, mireu que aquesta projecció doncs, tan ràpida doncs, també la caiguda doncs, ha sigut lliure. És a dir, que aquesta gent tan populistes, en el fons, la Rosa Díaz, podia, hi ha hagut molts exemples d'aquests, no?, que s'han radicalitzat molt i que al final han sigut víctimes de la seva pròpia estratègia. El que passa és que la Díaz Ayuso l'adoren a Madrid. Tu puges a un taxi i a la que insinues qualsevol tema polític te la deixen mal de tot. Home, els taxistes són gent molt formats culturalment i tota la història ja va en la mateixa línia, això. Els taxistes es poden informar molt on hi ha doncs, les cases del Terne, tota una sèrie de coses. Si els demanes pel museu, segons quins, vull dir, no els saben, eh? Vull dir que... restaurants, discoteques, llocs del Terne, tot això doncs, ho dominen bé. Si et senten els taxistes de Madrid, els faràs enfadar, perquè com a pretor n'hi ha de tots, no? Sí. Però jo el que més valoro d'això, que abans de començar te feia un comentari, jo trobo que sempre hi ha hagut una teoria, no anar als llocs o anar-hi. Com quan hi van haver les últimes eleccions, que hi havia molta gent, hi havia gent que proposava no anar a votar, com una mena de càstig, com una mena... Jo m'estimo més les coses fer-les-a, perquè sempre passen coses. Ahir mateix, com vaig veure que organitzava el PP aquesta mena d'encerrona o de muntar aquesta història per poder fer un míting contra l'amnistia i tal, vaig pensar, home, vaig veure que els socialistes, els que tenien governs autonòmics, no hi anaven. Vaig pensar, cony, és raro ara que l'Aragonès hi vagi quan normalment no hi anava amb el president de la Generalitat. Però ara, vist el que va fer quan va ser allà, a mi no em va desagradar que ell surti a la tribuna, arribi allà, els hi canti clares, expliqui el que pensa i que se'n vagi, bueno, vaig dir, tampoc ha estat malament. Perquè, a més, va aconseguir una cosa, al mig de l'amnistia i l'autodeterminació, va parlar també del dèficit fiscal, els va dir que hi havia un dèficit fiscal important, que també és una cosa que el volien reclamar. Ja hi era de fa temps. Que ja hi era de fa temps i el va reclamar. Clar, a partir d'això, com que tots els presidents autonòmics del PP, el primer que han fet, seguint la línia de l'Ayuso o d'en Rodríguez, que dius tu, han baixat els impostos, no tenen calés, les autonomies estan passant problemes, aquestes autonomies d'Espanya. Doncs tots automàticament van centrar més el tema en la financiació, i amb el tracte especial que li podien donar a Catalunya van parlar més dels seus problemes que de res més. Jo crec que ahir la gestió de l'Aragonès jo crec que està bé, perquè jo penso que és millor fer que no fer. Sobretot en un moment com ara, que veiem aquest desgavell, que els que ens ho mirem des d'aquí no entenem. Per exemple, el president Sánchez s'ha de reconèixer que és un tio que ha demostrat ser llest. No és un tio que sigui, és un tio llest. Una altra cosa que a mi m'al·lucina, que es pugui presentar un president com en Feijóo, com va fer l'Aznar, com ha fet en Rajoy, que no parlin anglès. Però no que no en parlin una mica, que no sàpiguen parlar cap idioma, que només parlin espanyol. És una cosa que m'al·lucina, perquè per anar a buscar feina a qualsevol empresa, només que demanis un càrrec que busquis una feina de comercial, només que busquis algú que tinguis que entrenar-te amb el món, avui dia no s'entén que no parlis de res. És el xip d'espanyol. És el xip d'espanyol. Llavors, en Sánchez, un home que parla anglès, que és educat, que té una... Jo trobo que ha sigut un... Però, esclar, quan veus des d'aquí que ell que està intentant, o sembla que està intentant amanir les coses per pacificar una mica Catalunya i mirar de poder arribar a un govern més d'això, llavors és el que dins del seu mateix partit surten les vaques sagrades que també... Esclar, vol dir que aquí al mig hi ha tot un refregament que jo trobo que quan hi ha problemes d'aquests, doncs s'ha de donar la cara. Per tant, una cosa que jo abans d'anar-hi vaig pensar que és raro que hi vagi, doncs ara que hi ha anat, doncs no ho he trobat malament. Li convenia una mica
que es parli d'ell també, perquè cada vegada està quedant més petit d'estatura, ja ho és. Però segurament, ell deu tenir també el seu Rodríguez, que també li escriu les que també segurament deu tenir. Però ara vist tot el passat, jo ara vist avui el que va fer, vaig trobar que ho havia fet bé. Daniel. Jo no ho tinc tan clar, eh? A mi em sembla que s'hi ha d'anar, però s'hi ha d'anar sempre. Feia molt de temps que no s'hi anava i això va crear un caldo de cultiu de dir, escolta'm, aquests ja passen de nosaltres, tal i qual. Em va saber greu que no hi anessin tampoc els bascos. Perquè també varen entendre que cap a l'últim era una jugada del Partit Popular per intentar ficar més llenya al foc amb això. Veurem com les coses evolucionen, però de moment la situació és bastant complicada. La dreta, no només econòmica d'aquest país, sinó la dreta espanyolista, posarà moltes dificultats que al nostre país hi hagi convivència i hi hagi bona relació. La crispació per part d'ells és un afons de vots. Recordem que amb l'estatut que ens varen fotre en l'aire, hi havia campanyes del PP a tot Espanya recollint firmes contra l'estatut d'autonomia. Creus que és allà on hi ha un abans i un després amb la relació entre Catalunya i Espanya? Jo crec que allò va ser molt fort, va ser molt fort perquè fins a llavors hi havia ganes de trobar millor encaix de relació, perquè té raó en Josep Maria que Catalunya té un dèficit fiscal important i per tant això és el que es podria haver intentat corregir. Però quan des d'una banda ja tanques les portes a l'Estatut per posar-hi una solució i veus que hi ha una part de l'Estat que t'hi posa traves, llavors aquí a Catalunya passa l'efecte contrari. Si em permets, per seguir el fil, després continues. Aquí sí que et vull fer una petita observació. Tu dius que hi va haver una part de l'Estat que es va manifestar contra l'Estatut. No, tot l'Estat es va manifestar. Començant per va sortir, a part del PP que va fer aquella indignitat de posar unes taules i demanar firmes i tal, però recorda que en Guerra, en aquell moment que manava molt, ja va dir que le pasaríamos el cepillo. I en Zapatero, que havia promès que el que s'aprovés, jo encara recordo la Manuela de Madre, tota aquella colla amb aquella bona fe que van votar a Catalunya, que es va votar al Congrés dels Diputats i es va aprovar, i que després en Zapatero, quan va arribar el moment, era en un viatge a Sud-amèrica, i allò va desaparèixer. Vull dir, a Catalunya jo crec que ens vam donar compte que en aquest cas era igual el Partit Popular que el Partit Socialista. No era una part de l'Estat que va anar contra l'Estatut, va ser tot l'Estat, tota la indivisibilitat aquesta d'Espanya. Perdona aquest tall, però com que has fet el comentari aquest del PP, tot l'Estat va ser. Has fet comentaris i no tallo. De totes maneres, la situació actual es demostra que hi ha unes resistències fortes per part de els poders de l'Estat o de la majoria de poders de l'Estat que posaran moltes dificultats que es puguin arreglar les coses. I aquí a Catalunya també. Vull dir, fa uns anys, jo me'n recordo que els primers anys del procés, si no eres independentistes, ja et catalogaven com unionistes. Escolta, no m'emboliquis, no. Jo soc partidari i ho he demostrat amb el catalanisme que he practicat sempre, de el millor per al meu país i lluitar contra la Generalitat, i he rebut garrotades per portar l'escut de Catalunya des de l'època franquista, però hi va haver un moment que es va provocar o es va tensionar tant les coses aquí a nivell de Catalunya que es feia difícil la convivència, que és el bàsic
per un país. Bueno, aquí van saltar pels aires tots els partits polítics, pràcticament. Si no tenim convivència entre els catalans, difícilment serem prou valents per llavors poder-nos defensar davant d'un estat que ja sabem com pensa. Afortunadament, Catalunya això ha evolucionat cap a bé. Avui dia la convivència entre nosaltres ja no hi ha retrets, ja podem anar de bracet. Això és molt bo. És molt bo perquè ens dona una autoritat moral per poder anar a Madrid i explicar que hi ha coses a millorar i que, per tant, que això és el que volem fer. Ara, donem-nos en compte que no tothom pensa igual i que si guanya el PP, ja sabem el que ens espera. Poder alguns des d'aquí és el que voldrien, perquè a vegades els interessos es retroalimenten. Es retroalimenten uns amb els altres. A vegades hi ha qui diu que una dreta més o menys dura a Espanya genera independentisme. Segur. I que, per tant, en determinats moments potser convindria. I esteu d'acord amb això, no? Cada vegada que surt, no només a la dreta, sinó postulats d'aquests, jo estic d'acord, per exemple, l'Alfonso Guerra o en Felipe González, són del meu partit, escolta, calleu, ja heu passat, ja heu fet el que... Ja són patètics. Havíeu de fer... No te'n dones compte de la realitat catalana, que és una, i que no és la que voldríeu pintar. També és veritat que des de Catalunya volíem projectar una imatge que molta gent no entenia, però aquesta gent, diríem, varen ser respectats i respectables, però voldria més que calléssim. Però per part de la dreta, ho hem de veure molt clar, i tenim aquí postures com Aragó o València, aquí al costat mateix. No, jo t'he parlat d'aquest cas dels socialistes, no perquè fossin socialistes ni tu, simplement que a mi trobo que és indignant veure, però no és només ho fa el Partit Socialista, ara t'explicaria baralles entre Junts i Esquerra Republicana que fan riure, però trobo que indignant que, per exemple, en Felipe González, que per mi i per tots jo crec que va ser... De moment, continua sent el president més important que ha tingut Espanya, perquè va ser un moment molt difícil i ho va fer durant molts anys, i va ser un període important, que aquest home que va acompanyar en Barrio Nuevo a la presó, que va amnistiar una sèrie de gent... Bé, no sé, ahir el president Aragonès va dir que havien amnistiat 6.000 al govern socialista i 6.000 tots en casos de corrupció i tal, que ara es manifesti amb una cosa contra l'amnistia, que dona la sensació que torni a ser una monomania contra Catalunya, amb un intent que fa un del seu partit per intentar arreglar les coses. Però és una mica aquest desgavell que tenim. Esclar, el PP per guanyar vots, efectivament, doncs atia contra Catalunya i els guanya allà, però els perd aquí. El que deia en Daniel, que estic d'acord que la convivència a Catalunya és bona, i això és mèrit de la societat civil. És a dir, perquè si veiem l'exemple dels partits polítics, és evident que estaríem barallats a matar. Què vol dir? Que la societat civil és molt més madura, està molt més preparada i, afortunadament, és la que ha de tirar endavant, ha de tirar del carro, i que molts dels polítics que actualment, per fer alguna cosa important, els haurien d'anar canviant, perquè amb aquesta gent que es baralla constantment i que, a més a més, estan parlant sempre contra l'altre i no parlant de les coses del país que interessen, tenim sort de la societat civil que està organitzada. Només digueu-me sí o no, perquè sí que estem fora de temps. Creieu que els sants cristos grossos, tipus Felipe González, tipus Aznar, fins i tot tipus Pujol, els hauríem d'escoltar menys en determinats moments? Bueno, com diu en Daniel, ells haurien de callar més. Sí. El president Tarradellas deia que un polític, quan plega, el millor que pot fer és callar. Jo ho dic com a exalcalde de les preses, hi ha 20 coses cada any que em sembla que es podrien fer millor. Saps què faig? Callo. Menys palabriant, això sí. No, bueno, palabriant no callis, cony, perquè... Josep Maria Ginebreda, Daniel Tarradellas, gràcies, cuideu-vos molt. Per Planella, salut. Ens veiem d'aquí unes setmanes. Que vagi bé, bon cap de setmana a tothom, fins dilluns. Molt bé.